Si disposes de 10 aldeans, calcula l'aliment que necessites per construir 5 cases i 4 exploradors. Fa un mes estem jugant al Age of Empires i va de civilitzacions que tenim que anar com sobreviure i desenvolupar les civilitzacions. Aleshores, amb el programa, avui el que farem serà treballar de forma col·laborativa, entre tots. Ens posarem tots en el mateix mapa i que cada una de les civilitzacions haurà de col·laborar per construir una muralla que ens envolti a tots. Ens ha dit abans d'anar a jugar que tenim que fer un mapa i el mapa serveix per saber on posar les distàncies, l'estructura, els edificis, els camins i per saber com posar la muralla perquè ens envolti a les 3 civilitzacions. Com són 3 civilitzacions? Vamos a hacer en el centro de las maravillas, alrededor van a estar las maravillas de lo bueno. Ara fes el nom de les maravilles. Primer, el que farem serà entrar tots en el programa. Després, jo diré quines són les civilitzacions que són les que comencen i després ja la resta s'ajunta amb les que han començat. Quan juguem, l'ordinador principal, el que crea la partida, fa que tots els altres juguin i així podem comercialitzar, canviar recursos, construir edificis. Quan hem acabat la partida, ens irem i parlem de què hem fet i què ens ha passat. I això ens ajuda a que quan juguem una altra vegada, juguem millor. La dificultat era que no podíem passar d'edat perquè no teníem... Jo en aquest joc aprenc a poder cooperar amb els amics per poder vendre coses i per tenir més recursos i a la vegada el teu company té més recursos i així ens podem ajudar.